Mira, el Katana de Vir va començar amb un bon amic meu que em va dir has jugat al Catan? Dic, no. L'has de provar perquè aquell ho canviarà tot. Pensa que estàvem a l'any 95, 96 i el món dels jocs de taula estava enquistat de feia temps. Sempre els mateixos jocs, sempre jugàvem les mateixes coses. I el vaig provar i aleshores vaig creure, home, jo em dedicava al món dels jocs, intentaré agafar la llicència d'entrada per castellà. Pensa que el que és interessant és que Catan encara no venia. Catan va ser un fenomen a Alemanya i va trigar uns quants anys a fer-se gran, perquè el joc de taula estava totalment, a tots els països, totalment aparcat en el sentit que era un regal de Nadal que els nens no jugaven, a més. Tothom es pensava que les pantalles s'ho anaven a menjar tot. I el tipus de distribució que hi havia, que era doncs, les grans superfícies i els grans magatzems, anaven a sota Caballo Rei, Ande o no Ande, el Burro Grande i les 4 marques de sempre. Per tant, que va ser una opció molt arriscada. Curiosament ens vam trobar que la llicència ja estava donada en castellà a una empresa portuguesa, d'un que es va enamorar del joc i va fer l'edició en portuguès i en castellà. El va aconseguir vendre a un gran magatzem, però no tenia una empresa, era un home que li agradava només. Aleshores vaig aconseguir que ens donguessin la llicència en castellà i això va ser l'any 2001. Vam arribar a un acord amb aquesta empresa portuguesa i aleshores, al cap d'uns anys, l'any 2010, vam decidir fer el Catan en català. El tema de fer el Catan en català va venir per diverses coses. Una de negoci i una altra d'entendre una mica com és la societat d'aquí. I volíem fer la prova. Això és una multinacional, per tant, jo havia de demostrar als altres socis que vendre en català no feia només canibalisme directament al producte en castellà que es venia a Catalunya, sinó que augmentava el mercat. I el mercat augmenta. I el que és curiós també és que la rebuda per part del consumidor final i per part dels canals de distribució va anar molt més lent del que ens podries esperar. I la societat està preparada i els canals estan preparats per determinades coses, del que és literatura infantil recomanada, el que és alta literatura, fins i tot el que és best-seller de llibres, però això era una mica una marcianada. Nosaltres, tots els jocs que podem fer que no són dependents de l'idioma, els fem en els 3 idiomes, és a dir, en portuguès, català i castellà. Com a multinacional, estem implantats a Estats Units, o sigui que fem producte en anglès, a Latinoamèrica, és a dir, castellà i portuguès o brasiler. Estem a Itàlia i també posem el reglament en italià i, evidentment, som a Catalunya, som els països catalans, evidentment, doncs, o sigui, no perdem res per posar el reglament en català. No entenc com la resta no ho fan en els jocs que no són dependents de l'idioma. El problema que hi ha és quan tu vols fer una versió monolingüe catalana d'un joc, però és que això li passa a altres idiomes que són petits o que no tenen mercat, o que tenen un mercat reduït. És a dir, tu no pots traduir absolutament tot el que surt en el mercat alemany o estadounidenc al noruec, perquè, a més, molta part de la gent que està aficionada a això ja el parla l'anglès a Noruega. Ells no competeixen amb el castellà, competeixen amb l'anglès. Aleshores, tu, per agafar un joc i fer una edició monolingüe d'aquell joc pel teu mercat, doncs ha de tenir una massa crítica suficient com per vendre-la. Nosaltres no estem tan lluny de tenir-la. És molt important saber que vendre 3.000 jocs és suficient com per fer una edició en català. El mercat del joc en català està per construir. És a dir, nosaltres en aquest moment venem dels nostres jocs monolingües catalans al Principat, perquè és pràcticament on venem el 95%. Nosaltres venem més aquí en català que en castellà a Colòmbia, per entendre'ns. Un mercat sa, un mercat que es paga. Però la seva dimensió o el que es podria assolir no estem ni al 10% del que podríem vendre. No nosaltres, sinó tots. És un mercat a construir. El que passa és que hi hauria substitució d'alguna de les ventes en castellà per part de tots,
però crec que és un mercat que encara ha de créixer. Perquè pensa que tots els mercats creixen. Nosaltres intentem no tenir cap mena de complex d'inferioritat. És a dir, l'únic que podem tenir és que és un mercat potencial de 10 milions de persones i l'altre és un mercat potencial de 350. Però si tu fas l'escandall cap avall de quina dimensió té les famílies catalanoparlants susceptibles de comprar jocs en català i quines són les que tens a un país com a Colòmbia o com a Perú o com a Xile i tal, doncs justifica absolutament les edicions. El joc de taula serveix per divertir-se. Punt. La seva utilitat és aquesta. I per fer passar l'estona, hi ha gent que es diverteix pensant molt, hi ha gent que es diverteix fent el ximple, hi ha gent que es diverteix, no sé, de mil maneres jugant. O sigui, hi ha moltes mecàniques diferents i moltes dinàmiques diferents. Quins són els ressorts culturals que fa servir el joc o que el joc... Per què el joc és una eina cultural o és un ítem cultural? O sigui, quines són les conseqüències que té el seu ús? Home, doncs de socialitat, de socialització i d'estar amb la gent de forma presencial, que això està més que demostrat, no per nosaltres, o sigui que les coses que a la gent li agrada, de debò, és el reconeixement dels altres, és compartir moments de diversió, tot el tema de l'oxitocina, tot aquest. Que és una cosa que ens volen enganyar i dir que l'online també ho fa, però jo crec que funciona d'una altra manera. Però després és un esquet del coneixement. És a dir, jo ara estic enganxat totalment en el Polis, que és un joc fabulós de la Guerra del Peloponès, i, ostres, hem recordat que el Tucídides jo el vaig llegir fot 25 anys i he anat a tornar-lo a buscar. M'he estat mirant vídeos sobre tàctiques espartanes i tàctiques dels romans quan van anar a treure els macedonis i tal. Vull dir, és una cosa que et fa que després vulguis saber més. Després és una eina per aprendre el mestratge. Doncs has d'aprendre a ensenyar a la gent. I això no hi ha cosa que obri més el cap i la ment que això, no? Després és una activitat absolutament lliure. És a dir, la gent juga perquè vol. És una activitat de persones que estan disposades a compartir el seu temps amb altres sota un reglament fent una cosa que en realitat purament no serveix per a res. Això és un aprenentatge en si mateix fabulós i crea gent més lliure i crea gent més... tot el tema de com són els jocs que es basen en causa i efecte, és a dir, que tu tota l'estona estàs prenent decisions, que no depens del dau i de donar voltes a un taulell. Això et dona eines per entendre el món i conforma persones lliures. De fet, són una metàfora de la realitat en un entorn de seguretat amb gent disposada a compartir temps. Clar. Bé, són obres d'art que només estan completes quan són utilitzades. Que això és fabulós. I, a més, no tenen tantes barreres culturals, perquè una novel·la té les seves barreres culturals, però basat en l'idioma, en la forma, hi ha moltes històries. El joc, un cop traduït el reglament, que és purament la mecànica del que has de fer o les que pots fer dins del joc, tot el desenvolupament de la creació de l'obra d'art o de l'activitat cultural ho converteix en una experiència de primer ordre, des del meu punt de vista. L'aparició d'internet ha sigut el que ha ajudat a consolidar i fer créixer la indústria del joc de taula, perquè la comunitat és global. És a dir, els llançaments es fan per tot el món. I totes les companyies tenim empreses aliades a tot arreu que si treus un joc bo, el llicencien i el fan pel seu mercat. I això és una conseqüència directa de quan va sortir Màgic. Màgic va sortir al mateix temps que internet i va ser, el seu gran èxit és que la comunitat va ser global des del primer dia. I eren tots els universitaris que tenien internet i parlaven anglès. I això canvia, és un abans i un després. Per això no és d'estranyar que hi hagin bloggers o youtubers que comentin un joc que no està en el seu idioma. És a dir, aquí conceptualment o culturalment l'ítem del joc és una cosa que és absolutament transversal i tants caps, tants barrets. Sempre que siguin bons i el reglament funcioni i que ofereixin una experiència bona a l'usuari. És un esforç aprendre a jugar, perquè un ha de llegir un reglament i ha de saber explicar-lo i ha d'implicar els altres a jugar-lo. Per això nosaltres fem molt d'esforç en explicar per quin tipus d'escenari, de situació de joc i per quin tipus de jugadors cada un dels nostres jocs. Perquè no volem que la gent s'equivoqui.
és una pura qüestió egoista també per part nostra, de la màrqueting. És a dir, si tu vas a veure una pel·lícula al cinema i no t'agrada, d'aquí 2 setmanes aniríes al cinema, perquè la culpa no és de la indústria cinematogràfica. Li dones l'altra oportunitat. La gent que entra al món del joc de taula, si fa l'esforç i té una decepció, la indústria el perd. En aquest moment encara, perquè no hi ha un gruix o un tou de gent prou ample com perquè això aquí és mortit. Quan ja jugues 6 jocs diferents l'any, t'és igual si no t'agrada. De fet, és que s'estan avorrint. Nosaltres quan provem un joc i veiem que no porta enlloc, provem un prototip i veiem que no porta enlloc, per disciplina l'acabem. Però quan juguem un joc que està editat d'un altre, perquè nosaltres intentem fer només jocs que ens agraden, i allò és un rotllo, parem, Nosaltres toquem carrer. I un dels que treballa amb nosaltres, Albert, estava ajudant en una botiga durant la campanya Nadal. Estava en una botiga d'Interkids i va anar-hi una parella de 40 anys i van dir, no, és que aquest joc ens agrada, però als nostres fills igual els agradaria jugar amb nosaltres, però és que no sabem si l'entendrem. Van ser molt sincers. Tenim por d'engrescar-los a jugar, llegir el reglament i no entendre tal. I aquesta sinceritat d'aquesta parella revela una incapacitat de la població en general, que té un nivell de comprensió lectora ínfim en aquest país. Tothom, diria, tothom, a fer els tutorials. Els jocs, en el fons, són una guerra íntima. És a dir, normalment són 3 o 4 amics i la família amb qui jugues, que són aquests petits grups bombolla que ens diuen que són els que hem de preservar en el sentit que és la nostra socialització. Però cada cop els jocs venen més en versió en solitari. Però això és per com és la societat. És a dir, hem d'entendre que als Estats Units el 36% dels adults de més de 40 anys viuen sols. D'acord? I aleshores la pantalla està molt bé, però la gent també busca altres coses, encara que sigui sol, però necessita de l'expansió analògica del pensament i de dimensió i de totes aquestes històries. I nosaltres en tenim moltíssims de jocs que tenen versió en solitari. El que és molt important i és molt rellevant és que no has de posar mai, quan intentes convidar algú, o si t'agrada jugar, intentes convidar algú a compartir aquesta experiència o aquest hobby, donar-li de menjar allò per el qual ell està preparat i li agradarà. Perquè de jocs, ja t'ho he dit abans, hi ha tant jocs com barrets, i mecàniques també, i has d'anar buscant fer aquesta corba d'aprenentatge de totes les versions de dificultat, profunditat, duració que tenen els jocs en l'actualitat. Afortunadament, si la gent vol jugar amb els jocs de la competència per entrar en el hobby, que jugui amb els jocs de la competència, i m'és igual. Però seran molt més feliços. El que és molt important de l'impacte que tindrà la Covid amb això, els jocs no estan apartats del que és la realitat, en el sentit que, per estadístiques, quan més pobra és la família, més temps està davant de les pantalles. Aquí i a tot arreu del món. El joc de taula és un esquer i una eina per treure la gent de la pantalla i compartir moments també de diversió. Però aquest salt és un salt pel qual la gent ha d'estar informada i ha de tenir ganes de fer-ho i no és tan senzill. Per tant, malauradament, les famílies que busquen tenir alternatives a la pantalla són aquelles que tenen més recursos culturals i més recursos socials i més recursos econòmics. Per tant, si això dura molt i la gent juga a taula, encara tindrem un forat més gran entre la gent que juga i fa aquest tipus d'activitat i la gent que no ho fa. Nosaltres fem tot l'esforç possible per intentar portar el joc a totes les capes de la societat. Perquè pensa que és un aglutinador, abans que em deies allò de per què serveix el joc. En les societats en les quals hi ha un masclisme cultural molt important, el fet que els nanos de 10 a 14 anys comparteixin tardes de joc amb jocs intel·ligents amb noies, és una cosa que no succeirà mai jugant a futbol. És igualitari. I els fills amb els pares també. Els pares amb els fills, jo els recomano que quan juguin amb els fills vagin al coll. És a dir, han de ser competitius perquè el nano és un nano, no és idiota. Perquè és un espai
això, la metàfora aquesta en la qual pot guanyar el seu pare o pot guanyar la seva mare. És una meravella. I hi ha una cosa que també a casa està més que demostrat, que jugar fa llegir. I jugar arrenca els adolescents de la solitud de l'habitació. O sigui, ells no sortiran per ajudar-te a arreglar la terrassa i les plantes. Però si els dius, va, fem una partida de no sé què, és probable que... No, és probable no. Si tries bé el joc, t'estarà demanant jugar amb tu, perquè si hi ha una cosa que ells volen fer és passar temps de qualitat amb la família.